L'exposició expandida és un projecte singular de la Fundació Catalunya La Pedrera que té com a objectiu, dins del marc de les experiències expositives, ampliar l'exposició més enllà de la sala d'exposicions, més enllà de la planta noble de la Pedrera, per tal d'arribar a més públic i de dialogar amb altres disciplines artístiques. Això ho fem a través de dues vies, una via col·laborant amb les principals institucions culturals de la ciutat i una altra a través d'un projecte audiovisual que és un encàrrec de producció pròpia que ens apropin amb aquests artistes. Pel que fa a les activitats, la primera col·laboració que tenim és amb el Gran Teatre del Liceu, l'11 de novembre. És un concert del Quartet Cosmos. Li hem demanat que creï un programa especialment inspirat amb l'obra de la Cristina Iglesias. Per aquest concert, a més, hem demanat a l'escenògraf Carles Berga que ens faci una proposta escènica que surt dels boscos nostres de la Fundació Catalunya La Pedrera, dintre del projecte Boscos, que té com a objectiu preservar l'ecosistema i a la vegada també preveure incendis. Per tant, és un concert en el qual dialogarà la natura, l'art i la música. A aquest concert hi haurà obres tant clàssiques de Bach i de Mozart, amb obres més contemporànies com Philip Glass o el propi Alberto Iglesias, que és el germà de la Cristina Iglesias i un dels compositors més reputats del país, col·laborador habitual de Pedro Almodóvar o de directors com Julio Mene. Una altra activitat de l'exposició expandida la fem amb el Palau de la Música, amb el concert que va tindre lloc el 8 d'octubre de Gio Symphony, del director Francesc Prat. Aquest concert, que és part de la programació habitual del Palau de la Música, nosaltres hi hem col·laborat aportant imatges de la pròpia Cristina Iglesias i detalls de les seves obres, fent un concert que va ser únic i molt especial. Una altra col·laboració la fem amb l'ESMUC, amb l'Escola Superior de Música de Catalunya, en el qual organitzem la jornada Cristina Iglesias, que és una matinal dedicada a la seva obra, on estudiants de l'ESMUC dialoguen amb les obres, amb música en directe a la pròpia sala. També hem demanat a artistes i professionals de diferents disciplines, com el Toni Mira, el coreògraf Toni Mira, l'escriptora Llucia Ramis o la directora de Barcelona Llum, la Maria Güell, per a que facin com el que anomenem finestres, mirades a través de les seves disciplines artístiques i ens apropin des de la seva pròpia disciplina l'obra de la Cristina Iglesias. També dintre les activitats, el dia 15 de desembre tindrem la conferència La poètica de l'espai. És una conferència on la pròpia Cristina Iglesias ens endinsarà a la seva manera de treballar i sobretot a la seva obra pública. No oblidem que Cristina Iglesias és una de les artistes, una de les escultores amb més projecció internacional, que té obres per tot el món, i és una manera de primera mà d'escoltar com ella concep l'espai, com concep la seva obra, dialogant amb els espais en els quals acull aquesta obra i a la vegada també parlar-nos d'aquest trànsit com a espectadors dintre l'obra de Cristina Iglesias. Com us comentava, la segona via és la producció d'un documental que hem produït especialment per l'exposició i en aquest cas hem demanat l'encàrrec a David Trueba que ens apropi la figura de Cristina Iglesias a través d'apropar-nos al seu estudi, als seus tallers i també, com no, a la preparació d'aquesta exposició. Aquest documental el presentarem a l'Auditori de la Pedrera el dia 28 d'octubre i comptarem amb la presència del propi David Trueba i de Cristina Iglesias per parlar sobre la producció d'aquest documental. Recordar-vos també que aquest documental el podeu veure a la nostra web, una manera també, com dèiem, d'ampliar l'exposició més enllà de les parets de la planta noble de la Pedrera.